bueno, la part és positiva d'aquesta jornada. Primer de tot, és difícil parlar després del subdirector general i després de la jefa del servei, no? Però bueno, intentarem aprofundir una mica del que ha dit la cap del servei sobre això de la comunitat de pràctica. Per què? Doncs una senzilla raó. Des que estic a direcció general, és veritat que hem vist que hi havia... He vist que hi ha funcionaris que sí que fan servir aquesta comunitat de pràctiques, però que n'hi ha molts que encara no saben de la seva existència. I per tant, bueno, parlant amb l'Eliseu, vam acordar que ell podria fer una de les millores que es podrien incorporar a la nostra tasca, i jo podria fer un recordatori de com funciona i de què és això, no? Per tant, la meva intervenció serà bastant curta i serà molt visual, però bueno, si teniu alguna cosa, alguna pregunta, intentarem resoldre-la aquí. ¿Vale? Comencem. Com ha dit també la cap del servei, pel que no em coneixen, jo sóc Eduardo Luján, que he tancat la Model, ¿vale? No voluntàriament, però l'hem tancada, no? I abans amb el subdirector general havia obert Brians 2, per tant, he fet un procés d'inici, un procés de tancament, i per tant, bueno, alguna experiència sí que en tenim d'això, no? Vale, doncs aleshores, parlarem d'això de la comunitat de pràctica. La comunitat de pràctiques, què és? Pues és una plataforma, com veieu aquí. És una plataforma on els funcionaris de les oficines o de les unitats de gestió penitenciària poden intercanviar coneixements, poden presentar dubtes, però sobretot el que poden és resoldre aquestes dubtes i sobretot, com ja es va dir en unes jornades anteriors, establir estratègies per afrontar les diferents tasques que tenim a les unitats de gestió penitenciària. És a dir, recordo de la primera jornada de gestió penitenciària que molt plantejaven que, davant d'un supòsit concret, què és el que s'havia de fer, i el Miguel Ángel, per exemple, el cap de gestió penitenciària de Quatre Camins, deia que pues, tirar per adelante i con l'experiència i haciendo, no? Doncs a partir de l'entrada en vigor o de funcionament d'aquesta comunitat de pràctica, aquesta manera d'establir unes estratègies comunes davant de situacions que es poden trobar a diferents unitats de gestió penitenciària, pues es generalitza i aleshores també tenim més tranquil·litat. No estic sol davant d'aquest repte, sinó que el puc compartir i a més podem veure si és el més adient o no. D'acord? Aleshores, una dada fonamental és que, com també abans ha dit la cap del servei, en l'actualitat, membres d'aquesta comunitat de pràctiques d'unitats de gestió penitenciària n'hi ha 122 membres en l'actualitat. Sí que és veritat que abans d'aquesta jornada hem fet un repàs de les persones que estaven registrades i hem fet una neteja, diguem-ne així, perquè hi havia persones que ja no formaven part del nostre col·lectiu i per tant no havien de ser-hi, i sí que és veritat que tenim present aquest número de 122 de membres de funcionaris de les unitats de gestió penitenciària. Tenim un sostre al qual hem d'arribar o podríem arribar de 215 funcionaris que treballem a les unitats de gestió penitenciària. Per tant, hi ha uns 90 possibles destinataris que bé desconeixen o bé no estan inscrits per altres raons. I aleshores intentaríem, o seria qüestió de que els responsables de les unitats de gestió penitenciària també facilitessin o fessin pedagogia de que fer ús d'aquesta comunitat de pràctiques, de que ser membre d'aquesta comunitat de pràctiques té més beneficis que inconvenients. No? Total, tampoc treu temps de treball, és una eina que et facilita la teva tasca i per tant hauria de ser favorable o afavorir de tal manera que els funcionaris puguin inscriure's en aquesta comunitat. Vale? Com veieu aquí, la primera d'aquesta diapositiva, el requadre diu que això es va iniciar amb 4 membres, vale? I ara en l'actualitat són més de 120, però aquesta diferència de 9 membres, de 90 membres, perdó, és el que hauríem d'aconseguir que es puguin interessar per a aquesta comunitat. Si aconseguim que els funcionaris de la unitat de gestió penitenciària, una altra cosa és que es pugui pensar que altres operadors que estiguin interessats en aquesta matèria puguin ser també membres. Estic pensant, doncs, a personal escrit a les OGIs o a les OITs o
juristes que facin execució penal, etc. Si això es podria, això s'ha de valorar des del servei i s'ha de valorar, o sigui, s'ha de demanar des dels centres penitenciaris. Clar, aleshores no serien 90 membres els possibles nous registrats, sinó que podrien ser molts més, no? Però això és una qüestió també a estudiar. Quan un funcionari de gestió penitenciària o un d'aquests que hem dit pugui estar interessat, el que ha de fer és posar-se en contacte amb un administrador del portal de l'E-Catalunya, que en aquest cas els administradors estem a la Direcció General, enviant un correu en aquesta adreça que surt aquí a l'esquerra, no? El c.dj@gencat.cat. Aleshores, a l'administrador el que farà serà donar-li unes claus d'accés, una contrasenya i unes claus d'accés, que anant a la intranet del Departament de Justícia i a l'apartat d'E-Catalunya ja podríem entrar, vale, com a qualsevol portal. D'acord? O sigui, des de la intranet podríem arribar a entrar i accediríem al portal. En aquest cas és un portal, la comunitat de pràctiques de la unitat de gestió penitenciària està dintre del portal de justícia i aquí et sortirà el grup. Vale? El grup quin és? Pues el grup és el de l'unitat de gestió penitenciària. Vale. Fins aquí tot un tràmit normal, tot un tràmit per accedir. I aquí ja comença a veure què és, per què hem de fer servir això. Quan tenim obert el grup de gestió penitenciària, a mà esquerra, a la columna de la mà esquerra, surten tots els continguts que podem fer servir o que podem consultar. Jo he remarcat 4, que ara explicaré breument, perquè veieu que sí que realment té importància ser membre i té importància sobretot, clar, no només és ser membre, sinó que a més s'ha de participar perquè això tingui certa funcionalitat. Com dic, he ressaltat 4 aplicacions: el fòrum, el resum de temes, les notícies i les aplicacions informàtiques. El fòrum què és? Pues el fòrum és a l'espai de debat, a l'espai obert per tots els que són membres, on es pot obrir un debat i escriure les respostes sobre aquest debat. Cada vegada que es va obrint un tema de debat, aquest tema de debat, ara ho ensenyaré, va a parar a una de les pantalles i allà consten sempre tots els debats oberts que sempre podem consultar o es pot anar actualitzant. Per exemple, bueno, aquesta és l'explicació del fòrum, d'acord? Jo, dintre del fòrum, perquè ja dintre del grup he anat al contingut i he anat al contingut al fòrum. Dintre del fòrum em sortirà aquesta pantalla d'on estan ordenades per data d'obertura dels debats tots els temes que em poden interessar. Jo us he remarcat un, que és el que actualment té més funcionament, que és el de la JVP, refundició o refosa de condenes i fitxa de liquidacions. Clar, si a mi m'interessa saber com el centre penitenciari de Brians 2 està tramitant totes aquestes sol·licituds que els hi arriben, doncs aniré a aquest apartat, clicaré a sobre i aquí em sortirà, vale, la següent pantalla em sortirà les diferents aportacions, qui ha obert el debat i quines solucions estan donant. Que jo em trobo en una situació similar, doncs ja tinc aquí un recolzament i tinc aquí una estratègia per poder fer front a aquestes demandes, d'acord? I així les diferents aportacions es van ordenant per dates, és a dir, sempre hi ha una persona que és el que obre el tema del debat en el fòrum i ens anem afegint, anem contestant o anem criticant, d'acord? I després de tot això, quan el debat es conclou, es passa a un apartat que jo considero fonamental, que és el de resum de temes compartits. Des de Direcció General, una vegada es dona per conclòs el tema del debat, es fa un resum amb totes les aportacions i s'arriba a unes conclusions. I és això, aquí estem en allò que jo deia que ens servirà per planejar les estratègies. És a dir, jo, mentre estic debatent, puc trobar que la resposta de no sé qui pues és la més adient, però no tinc un recolzament o no tinc una fonamentació.
quan aquest tema ja s'ha conclòs i ja s'ha passat a un resum i des de Direcció General s'ha donat un vistiplau i s'ha fet una conclusió, doncs ja tinc un, diguem-ne així, un recolzament inclús, inclús documental que em permet, entre comilles, no? Fer, donar la resposta a aquelles situacions. No? Per exemple, un dels temes que ja estan, un tema de debat que ja està conclòs i que ja està resumit i que sempre podem consultar, és això que us he posat aquí, llibertat provisional i expulsió. Aquest és un tema que des de la Model ens trobàvem molt, que era un problema quan els jutjats d'instrucció que tenien interns a la seva disposició, de cop i volta ens deien que demà vindria la Policia Nacional a buscar per ser expulsat, i aleshores el tema era i per què, no? Perquè no teníem altra cosa, només un comunicat d'aquest tipus, i bueno, doncs es va generar el debat i vam establir que la figura més adient a aquesta pràctica que podien fer els jutjats d'instrucció era donar-los la llibertat provisional i expulsió. Doncs perquè hi havia algun tipus de documentació judicial que el que feia era la substitució d'aquella mesura provisional per a una altra, que era l'expulsió del territori nacional, i per nosaltres causava baixa als centres penitenciaris. Tot això, per què ens van entrar? Doncs per la interacció entre els funcionaris i les situacions diferents amb Direcció General. D'acord? Aquest és un dels temes que ja estan resumits i que es poden consultar. Vale? Bueno, el resum és aquest, és un tipus de resum, llibertat provisional i expulsió, on es recull a l'inici del debat els participants en aquell debat, els aspectes debatuts i després el resultat de la deliberació. No? El resultat de la deliberació, a més, és molt pràctic, perquè si veieu aquí, en aquest cas concret, a les unitats de gestió penitenciària sempre ens importa, doncs, o ens hauria d'importar, sempre fer ús dels codis que corresponen a l'aplicació informàtica que garanteix que això que estem fent està ben fet. No, no és el mateix posar el codi de baixa al 0074 que el 0073. ¿Vale? No porten aparellades les mateixes conseqüències. I, per tant, aquí és un resultat de deliberació molt, molt pràctica. Sí? Un altre apartat també de la comunitat de pràctiques que jo en el seu moment feia servir molt era tot allò que estava relacionat a les notícies i novetats. Per què? Doncs perquè no fa molt hi ha hagut una reforma del Codi Penal, però és que abans hi ha hagut unes altres, després hi ha hagut modificacions parcials. Tot això, si tu has d'anar a buscar per internet, sí que abans es deia que tot està a internet, sí, d'acord, però si tothom fa servir la mateixa font, encara que sigui d'internet, i aquesta font d'internet és la comunitat de pràctica, tindrem tots la mateixa informació. És a dir, no serà cap aspecte subjectiu d'aquella informació que ens interessa, sinó la informació objectiva. No? I això s'encarregava també de Direcció General, establia, bueno, doncs, denunciar que hi ha hagut aquesta reforma i que aquesta reforma del Codi Penal comporta aquests aspectes i que, per tant, nosaltres hauríem de consultar aquella informació. No? Doncs aquí és, doncs això, simplement es publiquen periòdicament notícies, articles o comentaris d'interès per la nostra tasca. Per exemple, a notícies i novetats podrem trobar totes les modificacions de circulars o d'instruccions o de novetats legislatives que ens afecten a la nostra tasca. Una de les últimes i més utilitzades és la nova circular sobre la llibertat condicional. Vale? La cap del servei ha anunciat, bueno, ja ha dit, que s'havia treballat sobre aquesta circular. Aquesta circular s'ha d'implementar als centres. També és veritat que estem treballant en la modificació de les aplicacions informàtiques que donaran resposta a aquesta circular. Tot això porta un temps, ja ho sabem, vale? Però com a mínim ja tenim la circular i per tant hem d'adequar la nostra tasca a aquesta circular. Un exemple és això, circulars i instruccions, perquè veieu que aquí estan ordenades cronològicament totes les circulars que ens afecten al servei, l'última, la del C-2017-01, sobre gestió, execució i seguiment de la llibertat condicional que deroga l'anterior circular. Jo no sé si us passa, però clar,
a mi em passava, no? Jo anava guardant, com a cap d'oficina, anava guardant totes les circulars i tots els papers, i aleshores ja arriba un moment que no te'n recordes exactament què és el que tens guardat o què és el que està derogat i el que no està derogat, i amb aquesta eina tot això ja m'ho estalvio. És a dir, jo ja tinc aquí la circular que s'ha de fer servir en aquell cas concret, i per tant, de la 2-2012 de la llibertat condicional, si està derogada totalment, ja me n'oblido, ja no cal ni guardar-la, d'acord? I aquest és l'exemple. Si jo clico en aquell enllaç, doncs m'obrirà exactament la circular. Amb les instruccions, doncs, tres quartos de lo mismo. Aquí la instrucció seria, bueno, la que he assenyalat i que fem servir o que hem de consultar més últimament, és la modificació de la instrucció 1/2014 sobre certificats d'estat de la presó. No sé si a vosaltres us ha passat, però la model era un continu fer certificats d'estat de presó de les persones alliberades per llibertat provisional. És a dir, moltes vegades o aquell certificat estava mal fet, o no es donaven, o es perdia, i per tant, i la Jacqueline ho sap, durant els últims mesos de... Bueno, els últims mesos no, els últims anys de la model era constant fer certificats a posteriori de que l'home ja hagi sortit de la presó sobre, bueno, certificats d'estada per anar a poder cobrar com es diu això, de la desocupació, el subsidi de desocupació, no? Amb les noves regles que es va establir de que es podia o no cobrar depenent de quin tipus de delicte fos i tot això, bueno, vam tenir treball en això. I després, una altra cosa que també és molt útil d'aquesta comunitat de pràctiques és un apartat que es diu aplicacions informàtiques. Tornem, ja no cal guardar les aplicacions. Quan els riets dels centres penitenciaris donaven a conèixer a la seva plantilla que s'ha fet aquesta aplicació informàtica nova i per tant ja es pot fer servir i que tot es fa d'aquesta manera, vale, perfecte. Però això ja no cal tenir-lo ja tampoc ni guardat ni en paper tot això, sinó que també estan totes aquí. Què? No, todavía no. Todavía no. No, però sí. Ei, la Natàlia sap perfectament que no està penjada perquè no ens deixa penjar-la, perquè és un constant de queixa sobre tal i aleshores... No deixarem ni tampoc de... Però bueno, estarà, estarà. Doncs aquí, bueno, aquí a les aplicacions informàtiques estan tots els manuals de gestió, vale, que podeu trobar. Usuari de la reforma, manual, es va fer un manual d'usuari de la reforma del Codi Penal, un manual de gestió de trasllats, la famosa aplicació de trasllats de comunicació amb els Mossos, el manual de gestió d'interns pels Mossos d'Esquadra, el manual de liquidacions de condena individualitzades, també una altra cosa que també ha donat un gran debat, ha sigut tema de moltes consultes. Un manual d'usuari de l'Estatut de la Víctima del Delicte, una altra aplicació també que ha donat molt debat, moltes consultes i molts problemes, no? De coordinació. No, tot això, aquests manuals, que no són manuals de gestió penitenciària, sinó, repeteixo, són manuals d'aplicacions informàtiques, és a dir, quan ja tenim clar què és el que s'ha de fer, això es trasllada a l'aplicació informàtica que dona resposta a allò que s'ha de fer. Doncs estan aquí arxivats. I per últim, jo la intervenció ja he dit que era curta, suposo que és molt més agradable la de l'Eliseu, però... Aquí hi ha dos notes sobre estadístiques. Com també ha dit la cap del servei, com a membres del grup, actualment som més de 120, d'acord? El mes de setembre eren 127, ara ha baixat per aquesta neteja que hem parlat abans, però més o menys és una població estable, d'acord? Des de, com veieu aquí, del setembre de l'any passat eren 114, van pujar a 127 i ara estem a 122. L'objectiu, ojalà, no? Tant de bo fos que arribéssim als 215 aquests, que ja serien totes les plantilles de funcionaris de la unitat de gestió penitenciària que estiguin registrats. ¿Vale? Aquest és la tasca final o l'objectiu final. L'evolució de l'activitat, també ho ha dit la Jacqueline,
Aquest any hi ha hagut una davallada important, però la davallada important pot respondre a diverses coses. La primera de les coses importants que ha passat aquest any és el tancament de la Moodle, i per tant ni el centre emissor ni els centres receptors tenien molt de temps per dedicar a aprofundir o a intervenir en la comunitat, i més a rebre els interns, a revisar els expedients, no, perquè ja venien molt bé de la Moodle, i per tant... No? Però sí a ordenar-los, a fer espai en l'arxiu, no? Natàlia, en l'arxiu se tenia que fer espai, todavía no s'ha hecho. Però... No sé. Total, com veieu, és una... Les consultes, encara que han davallat, són bastant més nombroses que les aportacions. Bueno, és lògic, el que busquem també és que... trobar resposta a les nostres inquietuds, més que aportar, no? A millor no tinc o temps o no tinc una inquietud suficient com per obrir un nou tema, però sí que busco en aquell resum o en aquell fòrum si s'ha fet alguna cosa ja anterior a la meva inquietud, al meu dubte. I per tant, les consultes sí que segueixen un ritme acceptable, i les aportacions de mica en mica esperem recuperar-les, no? I les eines més actives, perquè el portal o el grup d'aquesta unitat de penitenciària no només té aquestes quatre, sinó que té altres eines, però les més actives, com veieu aquí, és el fòrum. ¿Vale? El fòrum es continuen fent moltes consultes, que no significa que es facin aportacions, però sí moltes consultes. La segona eina més activa seria el resum, per reformar allò que s'ha pogut debatre en el fòrum. I després, com veieu aquí, hi ha legislació, circulars, tot això, i aplicacions informàtiques. Aquestes consultes d'aquests tres apartats vindrien perquè prèviament s'ha fet una consulta a l'apartat de notícies i novetats que ens remet a l'apartat corresponent de legislació, de circulars o d'instrucció. D'acord? Em sembla recordar... Vale. Doncs simplement el repte que es marca des de la direcció general en aquest moment seria, doncs, que es pugui afavorir la inscripció de nous usuaris per una senzilla raó, perquè quants més usuaris registrats estiguin, més aportacions es poden fer o més consultes es poden fer, i per tant més resums i més conclusions, i per tant més estratègies comunes podrem trobar entre tots. I aquesta és una, ara que ja ha passat això de la Moodle i ara que, bueno, que podrem centrar-nos més en aquests temes, és una cosa que intentarem una altra vegada tirar cap endavant o intentar reflotar. D'acord? Ara ja us deixo amb l'Eliseu, que serà més agradable.